Era un rinoceront, sí? Era un rinoceront. Que no saben què inventar per vendre els seus diaris execrables. És una cosa inaudita, un rinoceront lliure pel mig del carrer, no em diràs que no és sorprenent? És una cortina de fum, una maniobra de distracció. Què diu vostès? Corren molt aquests animals. Ha passat com un cometa. És increïble. Increïble! Increïble! Al començament, vostès demanaven si el rinoceront que acabava de passar era el mateix que havia passat abans o si era un altre. Una mateixa criatura. No pot haver nascut en dos llocs diferents a la vegada. És impossible. Així que queda demostrat. No, senyora, que passa no! Ai, Garbí! Senyora! Tots els Mossos són mortats! No canten, brava! No, estan cantant! No, clarament no tens oïda per la música! Et creus que la teva vida és millor? Nosaltres tenim la intel·ligència, la moral, la lògica, ja. Cap sistema de pensament, cap esquema moral ha estat capaç d'abolir la tristesa humana. Cap sistema polític ens ha lliurat del dolor de viure, de la por de morir, de la nostra set absolut. No ho vas dir tu, això? Ho vas dir sí o no? Hem de creure en alguna cosa, ja!